La gent comença a cercar viatges, però tímidament. Ho diuen operadors turístics en línia com Logitravel. Constaten que les reserves han començat a animar-se després de 2 mesos pràcticament aturades, però que encara és a nivells molt baixos. Curiosament, tota la demanda s'està concentrant a Balears i Canàries. No són dades per tenir eufòria, però sí que sortim un pot d'aquest pou en què hem estat aquests 2 mesos. Logitravel preveu un estiu de turisme espanyol i local, però també comença a haver-hi demanda internacional. El mercat alemany sí que té pinta de que té més ganes de venir, que hi ha demanda i que això dona una tranquil·litat que era molt necessària. Un altre operador turístic, Travelgate, assegura que la gent que ha reservat paquets per viatjar a Balears al juliol s'hi gasta un 17% més que l'any passat. Un 38% són anglesos, un 30% espanyols i un 10% alemanys. I les destinacions més demanades són Sant Antoni de Portmany, Cala de Bou, Magaluf i Serenal. Mentrestant, la cadena Barceló Hotels assegura que la península ja té reserves, però que a les Balears la situació és més incerta. Té els 8 hotels de les illes a punt, però l'empresa no vol confirmar quan obriran portes fins que no hi hagi més certesa sobre la reobertura de fronteres.